Hola, soy Edu y os vaig a contar el conte de La màquina infernal. La edición es bromera, el autor es Joan Pla i el conte consist en que un xiquet és molt malo jugant futbol i va marcar el seu primer gol de rebot. Entonces el altre equip es va enfadar un montón y va empezar a queixar de que era fora de joc. Entonces l'àrbit va expulsar a un dels jugadors i els va deixar que el partit acabe. Entonces el jugador es va cabrear amb l'altre jugador i el va escriure una nota que posa si no et presentes en el carrer de la mariposa mataré a ta mare. Entonces el xiquet es va posar molt nerviós i va anar al carrer de la mariposa. Entonces quan va llegar va tenir una trampa i va capturar al jugador. Entonces els policies van buscar al jugador i van encontrarlo i van detener al altre xiquet. Fin.